Benvinguts a Eufènix Barcelona. Hola, bon dia, gent d'Eufènix. Avui tornem a tenir la Maite Simeón aquí perquè l'altre dia ens vam quedar una mica amb les ganes de parlar més de lo que és algo molt important, que és el sexe. I avui la Maite ens ha portat els seus llibres i ens explicarà una mica a veure com podem enfocar això que ara sembla que s'ha marxat, ara sembla que ens hem passat de la ratlla, abans per poc i ara per massa. I jo crec que la història és arribar a un terme humà, totalment humà, amb sentiments, amb sensibilitat i amb moltes coses. Doncs moltes gràcies, Jaume, per tornar-me a convidar. No, gràcies a tu, perquè poder parlar de temes realment que són importants és la missió nostra. El nostre canal ha estat aquest sempre, la missió donar veu a les coses que creiem que són importants. Moltes gràcies, i sí que crec que realment és important. Sobretot hi ha un tema que se'm va quedar una mica l'altra vegada per parlar, que és l'educació sexual a les escoles. Mesos endarrere, fins i tot anys endarrere, van ser pioners molts assessors sexuals amb els que estava jo, d'anar a les escoles i dir, escolti, ens sembla que falta educació sexual. El primer que et deien, i és algo que a mi em sorprèn, avui en dia, de dir, no cal, ja els ensenyem el que és el més bàsic, que era un preservatiu, com es posava un preservatiu, i més o menys explica una mica a les dones el que era a les nenes la menstruació. I nosaltres anàvem molt més enllà, perquè ara ens veiem amb els efectes que això ha causat de no parlar clarament als adolescents de lo que era aquesta educació sexual, perquè avui en dia a les xarxes és molt fàcil connectar-se, vosaltres mateixos ho sabeu, llavors agafen aquestes redes socials amb el que es confonen en el que és una pornografia, i això és un tema molt delicat. Jo des d'aquí vull donar un missatge, i per això també vaig escriure aquests llibres, que el vaig escriure en català, el parlem de sexe clar i català, i aquí a l'altre hablemos de sexo, està en castellà, en català, perquè hi ha una part molt important que és una sexualitat ben entesa, Jaume. I una de les coses que és fonamental per mi i que estem d'acord, sexòlegs, psicòlegs, què és el més important per a una bona sexualitat? Una de les coses que diuen és, a veure, que el noi que estigui per tu, o que tu vulguis fer una cosa sense forçar-te i només la facis perquè t'ho demani, no. És autoestima. Autoestima, escolteu-me, perquè si tu t'estimes a tu, faràs el que voldràs amb el sexe, el que tu voldràs, Jaume, no el que et demani un altre. El que et demani un altre, vale, estic d'acord, però ho faig perquè a mi m'agrada. Jo crec que el gran problema que tenim avui dia amb les xarxes, sobretot, és que les xarxes ens fiquen tant, com ho diríem, estereotips, o com ho diríem, que has de ser d'una certa manera. La gent el que ha de començar a pensar és què vull ser jo? Per què jo tinc que ser com em diuen allà? Com una paraula que tothom diu i jo la critico molt, moda. O sigui, ara resulta que com que això està de moda, ja s'hi val tot. Està de moda, ara sortirà un famoset, es tallarà l'orella i com que està de moda tot sense orella. I ningú es pregunta per què jo he de fer el que em dius tu. Si tu estàs forrat, jo que he de comprar uns pantalons perquè dius tu que estan de moda i pagar 10 vegades el que valen. El problema jo veig molt això, que la gent fa sobre el que li diuen que ha de fer. Llavors sí, les xarxes estan molt bé, perquè en el seu moment, saps que si un tio se surt... Jo crec que quan a una persona li passa alguna cosa que fa el ridícul és com més visualitzacions té, no? Senzillament, però llavors hi ha el gran problema, que quan el fas tu el ridícul, també saps que hi haurà mils de persones que t'estaran veient. I jo crec que la gent ha de saber què és, què vol, per realment valorar o buscar el que realment el faci i l'ompli. I deixem d'històries Per això el porno jo crec que fa molt mal perquè és algo molt pim-pam-fuego. I et perds l'hòstia. I que et pot fer molt mal, perquè com vam parlar una pinzellada amb el primer programa, jo vaig
dona un toque, també faig un altre canal de YouTube, no? Un és el Mundo de Maite Simeón, assessora sexual, però l'altre és el Mundo de Maite Simeón, amb el qual parlo. Ojo, youtubers, influencers, ojo, perquè esteu donant un missatge equivocat, que justament parla d'aquesta pornografia, no? I amb això es pot fer molt mal. Sabeu el que esteu enviant, no? I aquesta educació jo també diria que fins i tot en les persones grans, en les persones que ja portem uns anys, s'hauria de dir, dins d'una relació estable, és important la sexualitat? Primera, jo crec que nosaltres això de parlar de sexe era tabú i és algo que poc o molt tota la persona el que ha viscut de jove l'ha marcat. Sí. I jo crec que s'hauria de parlar molt més de sexe a les cases. No, a nivell parella, a nivell pares-fills, a tots aquests nivells. Llavors, per això trobo molt interessant llibres com els que has fet tu, el teu canal de YouTube, tot això que ara hauries de donar a la gent que et vulgui seguir, que vegi una mica del que estem parlant una mica sobre el tema aquest, perquè ja en el teu canal de YouTube has tocat molts temes. He tocat tants temes que vull dir, fins i tot YouTube em va escriure: mira, señora, es muy correcto todo lo que dice, es didáctico, però bueno, la política de YouTube, com vaig explicar, el meu canal de YouTube té uns 14 milions de visualitzacions, vaig estar durant 8-10 anys parlant de sexe clar i català, vull dir, el que ho parlo en castellà, no? Perquè això anava a tot el món, i es diu Maite Simeón, assessora sexual. Vosaltres cliqueu, que sabeu que allí parlo de tots els temes que són temes tabús i que realment poden ajudar molta gent, Jaume, perquè m'escrivien a mi, sobretot de Sud-amèrica, m'escrivia moltíssima gent. D'aquí no m'escrivien tant perquè, bueno, a molts els hi fa vergonya ser ells mateixos, no? I llavors els hi feia. Però hi ha una altra també, en el que era la qüestió del llibre, no? Que jo faig molt, parlo molt sobre aquest tema, no? Perquè per mi és molt important, el que t'he dit abans, el tema també de voler ser el que t'han dit, una reprogramació sexual és molt important, i també ho dic en aquest canal, però sobretot el llibre, la primera part del llibre és, què és molt important? Reprogramació sexual. Què et deien? Que si tu t'autosatisfeies, sobretot les dones, els homes, bueno, però les dones era un pecat, un tema... A veure, no fotem, perquè és molt sa. Si no tens una parella, o si vols, encara que la tinguis, no passa res per un autosatisfacer. En català, autosatisfacer, sí, però bueno, no puc dir la paraula, no? Perquè si no ho tallen. Bueno, llavors, la primera part del llibre es parla d'aquests temes, no? Temes que fins ara eren de dir, això no es pot fer, està mal fet, per què fem això? La persona que fa això és que segurament serà homosexual. No té res a veure. I si estudiéssiu una mica de medicina ho sabríeu, que els homes tenen molt a prop de lo que és la pròstata, un òrgan que els dona moltíssim plaer, i no vol dir que siguin homosexuals, això. Vull dir, són temes que s'han de parlar. I jo vaig escriure aquest llibre, la primera part, ja et dic, és molt didàctica, i la segona és també amb il·lustracions. Il·lustracions per què? Perquè hi ha molts temes que no saben, i si tu els expliques amb una imatge valen més que 1000 paraules, i aquí ho veuran. I també moltíssimes gràcies per donar-me l'oportunitat de que aquests llibres es facin també virals, perquè jo, dins de lo que és la meva vida, estic en un moment que tinc que tocar moltes tecles i jo no em puc dedicar a fer molta més publicitat, ja amb el teu canal. Si voleu un llibre tant en català com en castellà, Hablemos de sexo sin pelos en la lengua, o parlem de sexe clar i català, llavors m'escriviu al meu correu maitesimeon@gmail.com i llavors jo us ho envio. Així de fàcil. I la gent crec que li agradarà, per almenys per Sant Jordi aquí a Barcelona es van vendre. I jo de veritat que t'agraeixo moltíssim, Jaume, que toquis un tema que fins ara crec que no s'havia tocat. I amb els teus programes que són tan enriquidors de valors, la sexualitat també és un valor. Jo crec que en la sexualitat, quan arribes al clímax, és poder l'únics moments de la vida d'una persona que és realment lliure. Exacte. Que és realment com tots els teus sentits s'enfoquen en un sol moment, o en una sola anada de bola, no? I crec que és quan realment
et sents realment lliure, però encara que sigui per uns moments. Exacte, tu I això és el que fa que et sentis bé. Bueno, Maite, t'agraeixo molt que hagis vingut aquí a la nostra petita família per explicar realment lo important que és el sexe, i que el sexe, si es fa en parella, doncs lo important que és el xerrar, l'explicar, per arribar... suposo que quan una persona dona el que realment li surt de l'ànima, l'altra persona ho rep i és el mirall. Jo t'agraeixo moltíssim. Sempre dic jo al mirall, com vols que et tractin? Com vols que et tractin? Tu ets el que demanes com vols que et tractin. Si tu tractes bé, la recompensa gairebé sempre és satisfactòria. Pues jo t'agraeixo moltíssim, Jaume, també que m'hagis donat aquesta oportunitat de poder parlar amb un programa tan important i que veuen tanta gent. Perquè l'Au Fènix no és només una cosa limitada amb un cercle determinat dels animals, de la natura, que això és molt important. Però t'agraeixo moltíssim que pugui estar ara amb tu compartint aquests temes que són realment importants i que no s'han pogut parlar de la manera que es tenien que parlar ja fa molts anys. T'ho agraeixo moltíssim. I saps quin és el meu somni? Que aquests temes serveixin per ajudar gent i que puguem anar per la vida trobant gent amb un somriure. És aquí. Moltes gràcies. I gràcies a tu, Maite. Gràcies a tu, guapíssima. Jaume. Merci. I amb aquestes, doncs, ens despedim. Moltes gràcies, molta salut i fins ara. Fins ara. Ei, gent, us agrada el contingut dels nostres vídeos? Doncs no oblideu a donar-li un like i seguir les nostres xarxes socials. I de nou, moltes gràcies!